Mònica, t'arribes, accepto el repte, em mullo per l'esclerosi lateral amiòtica i convido a sumar-se a aquest repte el company Xavier Solà i els col·laboradors del programa, Saúl Gordillo i Lola García. No. Que vol dir que no? Tens un dia per fer-ho, quan vas de ser aquí. Gràcies, tot sigui per una bona causa. No sé quina hora és, no sé què ja ve les 4. No, bueno, les ulleres és igual. Bé, en tot cas, demà a les 3 i més, una mica més aixuts. Demà ens acompanyava el Fred Bosch, alcaldable d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Barcelona. Lola García, Saúl Gordillo i Xavier Solà, el company de la nit dels ignorants 2.0. Deixa'm aquí.